Cuidado, piso mojado. Ho sento. No és per res, però em fa molta gràcia dir-ho. Oh, espereu, un moment. Hi ha una altra frase que vaig haver d'aprendre en castellà i també en molts idiomes, que és... Yo tengo muy alergia de todos los tipos de nueces. Mani, cacahuetes... Perquè sóc al·lèrgic a les avellanes i al cacauet. I no ho hauria de dir en públic, això, perquè pensant-ho bé, si algú em vol matar, doncs només hauria de donar-me mantega de cacauet. Sense filtres. Ha! Ei, bon dia, sóc l'Andrew Garfield de Tic Tic Boom i aquesta és la meva entrevista amb la gent de Sense Filtre. Entrevista sense filtre. Amb Andrew Garfield. Ens pots dir quin és el teu plat preferit? Doncs és un secret de porc. Ja sabeu, és un filet de llom amb una mica de salsa per sobre i unes cornes de guarnició. Està molt bo. Doncs ben torradet i... molt fresa. Passem a la següent pregunta. Sí, cap problema. Hi ha alguna activitat que t'agradi molt fer i molt poca gent ho sàpiga? És, jugar a ping-pong. Doncs és molt relaxant perquè també és bona pel cervell i per les sinapsis i per l'Alzheimer també, de fet. És boníssima per prevenir l'Alzheimer. Jo no tinc Alzheimer, probablement perquè jugo a ping-pong. Si poguessis viatjar a qualsevol època, a quina aniries? Ai, no, que difícil. El primer lloc que anaria seria als anys 60 o als anys 70, probablement perquè ja sabeu. És a dir, sabeu que... Em sembla que sabeu que sóc molt hippie al meu cor. I crec que m'hagués anat a instal·lar al nord de Califòrnia si tingués l'oportunitat. Per anar Sempre més allà i divagar profundament. a la meva consciència. Viure en pau a la preciosa natura. I també la música i les pel·lícules que es van fer en aquella època. No sé si em capteu, era com... No fotis, aquella època pel cine va ser... No sé si m'enteneu les llegendes que van sortir aquella època com la Meryl Streep i De Niro. M'hagués agradat moltíssim passar temps Amb aquella gent a la seva època. Au, va, no fotem, aquella època va ser la millor. És que sóc un romàntic d'aquestes coses. Què és el que més admires del Jonathan Larson, a qui interpretes a Tic Tic Boom? Va ser un artista increïble per la seva època, a la curta edat de 35 anys. I, A més, sumant-li el fet que va viure molts i pocs anys aquí amb nosaltres. a sobre, tot aquell... El rebombori que hi havia al seu cap, al cor, l'ànima, la ment. I fixeu-s'hi que també avui dia el jovent que comença a estudiar art musical estan cautivats a la seva feina i rentes d'allò més popular. Entre els joves que estudien teatre musical, i això té molt sentit perquè la gent jove ara està despertant que estan revolucionant. i fan canvis radicals, però radicalment bonics en el sentit de la paraula. Lluiten pel planeta, lluiten pel benestar, lluiten per l'art, per l'ànima, multiculturalisme i llibertat. Per poder deixar enrere aquest període divisiu que ens està afectant en aquest moment. I per això penso que Rent és un bon crit de guerra per ells en els temps que corren. Descriu el teatre amb una sola paraula. Per sort o per desgràcia diria església. I ara descriu el cinema amb una sola paraula. Casa meva. I què ha estat el més difícil d'actuar en un musical? Per mi va ser la cosa més imprescindible que s'ha ser capaç de fer, que és cantar, que no ho havia fet mai abans. Jo vaig viure com Un entrenament en el que havia de ser realment rigorós. Si realment volia arribar fins allà on em sentia còmode per cantar les cançons del John Larson tal com ho faria el John Larson. ser una reinterpretació del John Larson. En fi, el més difícil era cantar. És terriblement irònic. Quina va ser la part més divertida de gravar Tic Tic Boom? Interpretant John i tot allò que feia que la pel·lícula semblés un moment, que semblés que la pel·lícula era única. Preciosa, profunda, rica i llarga en escena. I No vull oblidar res de tot això que vaig viure allà. perquè aquells instants eren un privilegi a la meva vida, Fer aquest paper en aquesta pel·lícula. amb el Lin i els altres col·laboradors de la pel·lícula. Ens recomanaries algun grup musical? La companyia musical de Tic Tic Boom, mira. Les cançons del Jonathan Larson són artistes de puta mare. Joshua Henry, Vanessa Hudgens, Alex Sheep, Robin de Jesus. Tots increïbles. Oh, sí, dóna'm-els que se'n fiquin a la sang. Dóna'ns 3 raons per anar a veure Tic Tic Boom. Què us semblaria la primera? Que és una gran història sobre un gran artista que es deia Jonathan Larson i que està ple de vida, que està ple d'amor, alegria, diversió i conflictes i dolor. I llavors més amor, alegria i llavors fa gràcia. I està ple de números musicals. I farà que t'emocionis moltíssim. I que t'ha fet a New York, que és el número 2. Està fet a New York el 1990. Número 3, ja us el sabeu. Lin-Manuel Miranda és el més ben parit de tots i ha dirigit aquesta pel·lícula. I és la seva primera pel·lícula, també. Si vols saber com ho va fer que t'hi cagues. Penso com un spoiler. És d'admirar, és una pel·lícula Pel·lícula increïble. Entrevista sense filtre.